El PSC de Cardedeu, seguint l'estela del 8 de març, el Dia Mundial de la Dona Treballadora, ha organitzat un taller de defensa personal al pavelló municipal, on s'han ensenyat diverses tècniques per defensar-se davant d'una agressió. Empezaremos con calentamiento, daremos una breve explicación de cómo salir delante una defensa, una, ante, una agresión eh, en la calle, en tanto en recintos abiertos como en recintos cerrados. Son Eh, tècniques molt bàsiques en eh, les quals les persones poden automatitzar lo i en un moment dat poden sortir d'aquesta situació. L'acte ha estat dinamitzat per quatre instructors que són policies locals tant de Cardedeu com de Sant Celoni. i ha estat dirigit principalment a dones sobretot a les menors d'edat. Bàsicament bueno, que les nenes o les persones que puguin vindre al taller tinguin una mica el concepte de com defendre-se en problemes de perill o en situacions una mica arriscades. Res més, que coneixen una miqueta com defendre-se. El PCC ja està organitzant futurs actes que segueixin girant al voltant del feminisme.